pàgina de l'Estús Digitals i des de la seva portada accedirem a l'opció Descarrega't l'Estús Digital. Un cop siguem en aquesta pàgina veurem que ens podem descarregar la versió mini o també, si ens interessés, podríem descarregar-nos la versió bàsica. Aconsellem l'enllaç que ens porta a Dropbox. Cliquem sobre ell i veurem que immediatament podrem descarregar ja el paquet que ocupa 121 megabytes. Clicarem sobre el paquet descarregat i s'iniciarà el procés de descompressió. Com podem veure, ens anirà demanant diverses respostes. Primer acceptar les condicions i després que escollim en quina unitat USB volem que es descomprimeixi el paquet. Accedirem al nostre ordinador i seleccionarem, com ara estem veient, quina unitat volem fer servir per la descompressió. Podria ser tant un USB com una unitat de disc, fins i tot una carpeta, tot i que no és aconsellable. Bé, un cop acceptem veurem que tindrem un període de descompressió que aquí veiem, diríem resumit, però pot trigar alguns minuts. Un cop descomprimit, accedirem a l'USB i arrencarem el menú clicant sobre arrencar menú. Veurem que realitza algunes accions i sí que és important comprovar que ens ha creat una unitat W, que és una rèplica del que teníem al nostre USB. A continuació, a la part dreta, veurem que podem desplegar aquest menú i fer un repàs per les diferents opcions. Veurem una primera part que és organitzativa del propi USB o disc i a continuació les eines agrupades per temàtiques. A destacar que en cada, categoria, a dalt de tot trobareu un enllaç a la barra d'eines, una manera de facilitar-nos la feina agrupant el conjunt d'eines d'una categoria en una barra de menú que veurem posteriorment. Si cliquem al botó dret del ratolí sobre l'aplicació ens apareix un menú que ens facilita la interacció amb l'aplicació. Com podem veure, el menú de configuració ens dona peu a poder personalitzar molts dels àmbits d'aquest programa. Recordar que el podreu veure en català, que ha estat una traducció de l'Estús Digital. Com podem veure en aquest moment, hem afegit un grup i el grup porta incorporat un element. Sempre que vulguem modificar algun element del menú, podem anar a propietats, com fem ara, i podem posar un nom al grup. D'altra banda, el mateix farem amb l'enllaç, clicarem el ratolí amb el botó dret del ratolí i accedirem a propietats. Com podem veure, podem enllaçar una varietat, d'opcions, no només aplicacions, que serien enllaços, sinó també podem enllaçar a mi PC, podem enllaçar a la paperera, podem parar l'ordinador, etc. En aquest cas hem localitzat una aplicació i com podem veure, aquesta aplicació porta incorporada una icona que és el que sol passar normalment. Si ens interessés canviar el nom que fa referència a aquesta aplicació, també podem nosaltres donar-hi un nom propi. Com podem veure, el grup que hem creat no porta incorporada una icona, aleshores hem d'accedir a propietats, com estem fent, anar a icona i buscar en l'USB, dintre de la carpeta del RUNMI, que està a eines USB, com podeu veure, eines USB, accedirem a l'aplicació RUNMI i dintre RUNMI la carpeta icones. Aquí teniu una gran varietat d'icones que segurament poden anar bé. Hem vist ja que hem escollit una icona i l'ha incorporada al menú. Amb el mateix, clicant el botó dret, accedim al menú per esborrar
ja sigui un enllaç o ja sigui un grup, que és el que procedirem a fer ara. Sempre ens demana confirmar. Podem veure ara en acció la barra d'eines de multimèdia. En una mateixa barra tenim recollides el conjunt d'aplicacions d'aquesta categoria. Una manera productiva, però a la vegada també una manera de conèixer més ràpidament eines, ja que sabem que aquest conjunt d'eines que tenim aquí en aquesta barra estan relacionades amb el tema de l'edició. D'altra banda, podeu veure que és molt fàcil afegir-hi aplicacions, simplement és arrossegar fins al lloc que ens interessa i deixar anar, i tanmateix el menú que incorpora ens permet també eliminar les aplicacions que haguem afegit. Ara podem veure com podem agrupar nosaltres l'arrencada de diverses aplicacions amb un sol clic. Tenim aquí una demostració que, clicant sobre una de les opcions incorporades, se'ns obren simultàniament 3 aplicacions. Una manera que ens pot ajudar a accelerar l'obertura d'aquelles eines necessàries per una determinada tasca. Finalment, recordar que podem accedir directament a les carpetes de l'estuig i des d'aquí fer-hi qualsevol personalització o modificació que s'adeqüi a les nostres conveniències.